a la boca de bastidors, ha començat a córrer, a esprintar i a fer uns saltirons perquè necessita començar a córrer en aquest camp, necessita començar a jugar aquest partit. A la boca de bastidors, s'alça l'equip del poble, de la llibertat, de la democràcia, l'equip del poble oprimido, senyors, contra l'equip feixista de Franca i la Guàrdia Civil, l'equip de neoliberalisme, l'equip de la Superliga, l'equip de los techos cerrats, senyors, Girona, Girona, Girona. Obertura a l'esquerra per Vinícius, té l'un contra un, de moment se'n va a la frontal, prova el xut, golaç. Golaç de Vinícius, d'una jugada la qual semblava que no n'havia de passar res, un que cau en diagonal, des de l'esquerra de l'àrea gran, potentíssim, a mitja alçada, s'estira Gazzaniga, no pot evitar que entri la pilota. A mi, des d'aquí dalt, em sembla un senyor golaç de Vinícius. Rematada i gol! No, no pot ser! No pot ser! Vaya golaç que metí el Viní, senyors! Estic hasta los collons de los madridistes! Montse, aquesto és intolerable! Intolerable! Otra vegada més, los pèls del cul pa dentre nos van a meter estos tis! Intolerable! 11 pel descans, Madrid 1, Girona 0. Aquells que estigueu buscant cotxe o moto i us preocupa el medi ambient, heu de visitar Citymob Sant Boi, a només 10 minuts del centre de Barcelona, 40 marques i més de 1.000 professionals de l'automoció. Contra vostre... Madrid, Bellingham dribla el porter, gol! El segon del Madrid, molt fàcil. Rematada i gol! No pot ser! Molt fàcil! Molt fàcil! ¿Dónde están los tis, señores? ¡Los tis! ¿Dónde están los tis? ¡Estamos dormidos! ¡Estamos amamonats! ¡Estamos tocándonos los collons, señores! ¡Un poquito de sangre! ¡Un poquito de sangre! ¿Dónde están los tis? Molt fàcil per l'anglès, driblar el porter i a porta buida, tot i que Juanpe a la desesperada ha intentat evitar-ho, fer el segon del Madrid, fa pujada i el pitjor és que no podem dir que el resultat sigui injust. Ha marcat Bellingham, ha marcat el Madrid, és el segon, patia el Girona. I el resultat ho confirma, Madrid 2, Girona 0. I el resultat ho confirma... El resultat és un impostor, senyors! Una vegada més, el resultat enganyando al futbol. ¿Esto qué es? Han llegat dos veces i han metido dos gols. Montse, Montse, dejo la radio inmediatamente. Dejo esta mierda. Me voy a hacer sexador de pollets. Me voy a escaldar cebollín, senyors. Puja per l'esquerra Vinícius, de sobre Couto, el supera, no li facis falta que és dins l'àrea, entra Vinícius, la deixa solta el porter i arriba el tercer, i ara sí que el partit gairebé està mort i enterrat, mort i enterrat. Molt i enterrat, partit molt i enterrat, i la culpa, senyors, és de nosaltres, i la culpa, senyors, és del Laporte, Laporte, paga més a Negreira. Tanto diner tirat en tonterís, senyors, en tonterís, en xavalits, en fuet car, en abdominals, en Laporte. Paga, dona dinero a Negreira. Aquesto és intolerable, intolerable. Sense los árbitres corruptes no nos comem un molló, un molló. El Barça i el Girón són uns mollós, mollós, muy gords, senyors. Paga el Negreira, collons. Jugada de Vinícius, Couto el veu passar, com si m'hi hagués posat jo, Vinícius entra a l'àrea, prova una rematada creuada, Gazzaniga la deixa solta, i la pilota a l'interior de l'àrea, i arriba Bellingham, a qui no li pots regalar absolutament res, i et fa un gol a porta buida que col·loca el 3-0 al marcador, un gol a porta buida que col·loca... Gol a porta buida, senyors, intolerable! ¿Dónde están los tis? Tanto tiqui-tac, tanto tu y a mi, tanta punyet, senyors, hasta los collons, jo quiero tío con bigots, defenses con bigots, con collons, patapum parrí, senyors, ¿dónde están los collons? Los tis, fichemos a Clemente. La màgia de Parini, adrenalin de Parini, jugueu amb les cartes col·leccionables de la Lliga i ell esport. Rodrigo! El quart. Jo crec que Mitchell ha de canviar Jan Couto ja. O sigui, ja n'hi ha prou d'aquest color. I que a partir d'avui
canvia el color del pentinat. Ja n'hi ha prou. Estic convençut que ell és el primer que està decebut amb la seva actuació. En primer lloc, perquè no està sent bona. En segon lloc... Senyors, al quarte de l'equip de Frank i la Guàrdia Civil. Al quarte de l'equip del neocapitalisme. Al quarte de l'equip que no tiene valors i solo tiene supergigas. Al quarte de l'equip que cerra el techo per tocar-nos los collons al poble lliure, senyors. I aquesto no té solució. Aquesto no té solució mentre la porte i no pague àrbitres, senyors. ¿Desde cuándo un equipo de Cataluña ha ganado sin comprar árbitros? ¡Esto es contracultural! ¡Qué polla! ¡Qué polla! ¡Qué polla que se dice en mi pueblo! ¡Hemos metido a la Madrid! ¡A la Madrid! Yo, ¡a la Madrid! Y el último penalti, ¿sabéis por qué la ha tirado Joselu? ¿Por qué la ha tirado Joselu? Para no darle pista al 10 pies si nos pitan uno, si se equivoca el árbitro. ¡A la Madrid, señores! ¡Esto es lo que queda! ¡Esto es lo que hay! ¡Os vamos a meter los pels del culpable! Entre a todos los equipos de la esquinita de arriba, muchos anis, la porta, ahorra en Fuet y gasta en Negreira, que si no nos aburrimos, y yo, en serio, y yo, compra más árbitro, la porta, y yo, ahorra de lo que sea, déjate de champán, déjate de chavalita, déjate de cosas que a ti te gusta, tío, a mí yo, déjate de pagar gimnasio tan caro, ahorra de gimnasio y paga árbitro, estamos aburridos, la porta, ¿qué hacemos si parecéis los Teletubbies? Y esto son los buenos, 7-0 le hemos metido de parcial a los buenos de la liga, vaya liga que tiene Teba, Teba eres, está lucido Teba, y yo, paga más árbitro, venga, valor si a la Madrid.